Bé, bon dia de nou. Ara són les 11 i 12 minuts del matí. Seguim en directe aquí al Primera Columna, Canal 21 d'Ebre. És dimecres, per tant, hem de saludar Miquel Castelló. Molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies, novament, per vindre al programa. Gràcies a vosaltres per invitar-me. En primer lloc, hem de comentar una miqueta com va anar la dia de Sant Jordi, com va anar el 23 d'abril, el dia del llibre, el dia de les roses. No sé si vas poder remenar molt, si vas voltar molt. Aviam, una mica tenia la idea feta del que volia, perquè ja saps que llegeixo molt en llibre electrònic, uh-huh. i per tant, cada vegada que veig una recomanació que penso que m'agradarà, pues, el que faig és adquirir-ho a través del llibre electrònic. No? Però enguany m'anava pel cap d'adquirir llibre en paper d'escriptors locals. I havia anat seguint les publicacions recents i em semblava especialment interessant dos llibres de dos autors als quals tinc apreci personal, un roquetero de tota la vida, Roc Salvador, la seva Terres de l'Ebre, Històries del Sud, que bueno, ja tenia, vaig anar-lo a encarregar el dia abans per anar-lo a buscar el dia que toca. I l'altre era un llibre de Manel Oller, però que, bueno, la veritat he de confessar de que havia seguit tota la seva obra literària, però no havia donat l'ocasió d'adquirir cap llibre d'ell. No? I enguany que sortia la segona novel·la d'una trilogia, vaig pensar, bueno, he de començar per la primera, i vaig anar a buscar el primer, que és l'escamot de La nit serrada, i va passar una cosa curiosa i simpàtica, que jo crec que té que veure amb el dia màgic que és Sant Jordi, no? que vaig entrar a Tortosa de matí, a més vaig vindre caminant, disfrutant de la fresqueta que feia el dia, i pel carrer Sant Blai vaig trobar Manel. I dic, mira, Manel, vaig a buscar el primer llibre de la trilogia, dic que ja el tinc encomanat, dic que... I això, diu, si t'agrada la meva literatura, jo el que et recomano és una novel·la que segurament que no trobaràs perquè està descatalogada, que es diu Macianet el Ventallenc. Diu que estic segur que t'agradarà. Dic, pues bueno, dic, la buscaré, però si em dius que no la trobaré... Diu, segurament que no, perquè penso que està inclús descatalogada i tal. I bueno, em vaig anar-me'n pensant que no la trobaria, però per curiositat dic, vaig preguntar a la llibreria, dic, la teniu? Diu, me'n queda un. I en total que vaig comprar Macianet el Ventallenc, que el vaig començar a llegir net i pràcticament hi vaig per la meitat, un llibre sumament recomanable, realment Manel tenia raó, i l'altre, l'escamot de La nit serrada, que estos dies que gaudiríem una miqueta de viatge en família i amics, me l'enduré també a la motxilla per anar-lo llegint. Molt bé, molt bé. En definitiva, bueno, és un dia bonic. Jo crec que de la pandèmia cap aquí és un dia que ha guanyat en moviment al carrer de la gent. Veus moltíssima gent, però a Tortosa, a Roquetes, a tot arreu. I jo crec que és la festa més internacional del país, més exportable, una festa que parla de cultura i d'amor, vull dir, pot haver res més bonic, a pesar de que este clima que tenim de convertir totes les coses boniques en un desig moltes vegades infumable, llegia unes declaracions del president de l'Aragó que parlava del Sant Jorge, Sant Jordi, i els catalans tenen Sant Jordi perquè nosaltres primer no teníem Sant Jorge. Bueno, en fi, jo penso que identifica a qui diu aquestes paraules, no? Volguer convertir una festa que ens hauria d'enorgullir a tots simplement pel fet de ser humans, hi ha gent que la vol convertir en una arma llancívola en contra del veí, no? És terrible, hem arribat a un punt d'insensatesa de persones que dirigeixen els destins de molts habitants i que en canvi estan buits per dins, no? Només els queda odi i la manera de repartir-lo contra uns i contra els altres, en fi, lamentable, però quedem-nos en la part bona. La veritat és que va ser una jornada molt bonica i malgrat que el temps
amenaçaven que no acompanyaria gens. Jo penso que bueno, aquesta fresqueta que va fer, aquesta airet i tal, va permetre que la festa tingués els reals que tenia que tindre i que, bueno, pues que tinguéssim un dia que convidava a sortir al carrer. Per la tarda vaig anar en Maneta a veure si trobàvem algun conte que li agradés, però Roquetes també estava bonica, s'han fet moltes activitats, ja portem, potser, penso que és el tercer any que portem en activitats al carrer, en el carrer Major tancat, i la veritat és que feia goig. I, bueno, ja esperar l'any que ve, i a llegir, i a comprar roses per a les persones que estimem. I tant. Els partits estaven, en el cas de Tortosa, reubicats al carrer de la Rosa, plaça de la Cinta, tot i que era pues, un Sant Jordi de precampanya. Sí. I que els partits ja estan en moda electoral. De fet, demà a la nit ja comença oficialment la campanya de les eleccions al Parlament. Fixa't, jo crec que hi ha gent que ho critica, no?, de que Sant Jordi sigui utilitzat pels partits per muntar les seves paradetes i això. Jo crec que no està malament. Perquè moltes vegades el ciutadà se queixa de la llunyania que té el polític, de la gent, de que més aviat s'amaguen, no? Bueno, doncs aprofitar el moment que la gent surt al carrer perquè el polític pugui tindre aquesta confraternitat en els ciutadans que finalment acabaran votant a uns o als altres, me sembla bé. Jo per la tarda vaig anar un ratet a fer companyia als amics i companys de l'agrupació socialista de Roquetes, i la veritat m'ha donat l'oportunitat de saludar a gent que feia temps que no veia, i la veritat de tindre xerrades pues, de tot, vull dir, de llibres, de roses, de la política també, perquè la política, malgrat que alguns intentin i s'entestiguen en convertir-la en algo negatiu, la política és algo necessari, i una política feta des de la democràcia, des del moment en què la gent pot parlar a través de les eleccions de forma permanent, jo penso que s'ha de respectar, malgrat, repeteixo, que alguns en fi, convertir-se en la política en coses que són molt desagradables. Jo penso també que és important que estiguin present i també que estiguin un al costat de l'altre, perquè moltes vegades veiem els polítics com unes persones que només saben barallar-se, i que és important que en dies com Sant Jordi estiguin tots al costat de la gent i al costat de la cultura. Per tant, res millor que això. Fixa't que una altra anècdota de les que ahir van passar, no? On van passar? A la paradeta dels socialistes a Roquetes, al carrer Major, enfront estava la d'Esquerra Republicana, i durant la tarda va vindre el company i amic delegat del govern, Albert, i bueno, va creuar el carrer, ens vam saludar, hagués pogut creuar-lo jo perfectament, vam estar fent la xerrada amigablement, perquè, i en ell li deia, dic que en la mesura que no sapiguéssim, que no entenguéssim que els partits polítics rivalitzen però no són enemics els uns dels altres, en la mesura que això no revigui la consciència de tothom, i la veritat és que es posa molt complicat per les actuacions que alguns polítics tenen, no estem fent bé ni a la política ni a la democràcia, perquè això el que fa és allunyar el ciutadà, i és lamentable, no? Per tant, tindre amics que siguin rivals, bueno, pues, és una de les grandeses, no? Vull dir, no ho veig malament, és al contrari, jo crec que és bo. Jo sempre he considerat que en els meus 24 anys de dedicació a la política vaig tindre rivals, però molts d'aquests rivals eren amics, i en cap cas cap d'ells era enemic. I això és un principi que caldria que tinguéssim tots ben presents. Lamentablement, repeteixo, avui en dia això cada vegada és més complicat, perquè es passen fronteres que eren inimaginables fa no gaire. Com dèiem, demà comença, demà per la nit, a la mitjanit, comença la campanya de les catalanes, la campanya electoral. Com estàs veient aquests primers sondejos que estan publicant-se al voltant de les eleccions del Parlament?
Bueno, aviam, els sondejos venen a dir diverses coses, no? Quasi tots ells coincideixen en que el PSC té moltes probabilitats de guanyar i traure una majoria de diputats folgada en diferència a la segona o la tercera força política. I bueno, pues això també d'alguna manera el que fa és evidenciar diverses qüestions, no? El fet de que la ciutadania, els catalans i les catalanes tenen necessitat d'avançar i sortir d'esta crossa que portem a les costelles durant molts anys, d'un objectiu no aconseguit, que era la independència del país i que ens ha empobrit, de fet, i en aquest sentit jo valoro positivament que el Partit Socialista i Salvador Illa, que és qui encapçala el partit, tingui bueno, estos sondejos tan favorables. Per altra banda, també ens diu de que Esquerra Republicana a la majoria de les enquestes passa de ser el partit que ha governat el país, que ha presidit el país, a ser la tercera força política. Sembla ser que inclús Junts el passa al davant, no? Significatiu també com a balanç de govern, que el partit que governa passi de la primera a empatat en aquell cas van guanyar els socialistes, però pràcticament van quedar empatats en Esquerra Republicana, que passi de la primera força a la tercera força política. Per altra banda, els comuns, en este trencament que tenen les forces d'Esquerra, que ja s'ha demostrat al País Basc, que acaba perjudicant l'Esquerra en general, perden força, esta separació en Podem no beneficia els partits de l'esquerra del Partit Socialista. I per últim, allò que ja hem comentat diferents ocasions també aquí al programa, que és que hi haurà moltes dificultats per conformar un govern que pugui avançar, no? Vull dir, no està clar que hi hagi una majoria independentista, una majoria absoluta independentista, però tampoc qualsevol de les majories que es puguen conformar tindrà la suficient força per a poder fer avançar el país. Davant d'això, pues, bueno, esperem a veure què passa en aquests dies que anem a començar, aquests 15, 16, 17 dies de campanya electoral, i a veure si això permet de que els ciutadans acabin ajudant a que Catalunya tingui un govern fort i que resolgui els grans problemes del país. Fixa't, venim d'una campanya electoral i d'unes eleccions al País Basc en què els dos partits guanyadors, dos partits sobiranistes, han quedat primer i segona força política sense parlar gens de sobiranisme. Han parlat de sanitat, han parlat de seguretat, han parlat d'indústria, han parlat d'aquelles coses que els bascos, els estudis d'opinió, diuen que els preocupaven més, i han tingut la capacitat de parlar i dir les solucions que cada un planteja. A més, sense grans agressivitats verbals, cosa que també és de destacar, perquè això no és el que sol passar, no? El que, no sol, que sol passar des de que Vox i el PP van utilitzar aquest camí com a manera d'aconseguir millors resultats. Bueno, és un exemple. Jo m'agradaria que aquí a Catalunya tinguéssim la capacitat també de parlar estos quasi 20 dies que queden fins a les eleccions de què volen els partits polítics per als catalans i per a les catalanes, i per resoldre també aquells problemes que són més que evidents per a tothom, el tema de la sanitat en especial, però també el tema de l'habitatge, n'hem parlat en altres ocasions, el tema de l'educació, etcètera, etcètera. No, hi ha moltes coses, hi ha una agenda important que jo crec que és la que més preocupa els ciutadans, que si tinguessin la capacitat dels partits polítics de posar-hi fil a l'agulla i buscar acords entre ells, jo crec que viuríem molt millor a partir del govern que es pugui conformar després de les eleccions. Volies parlar també de les comissions d'investigació, de les comissions parlamentàries. La pregunta és si serveixen
d'alguna cosa, no? Perquè d'alguna manera moltes vegades són un judici paral·lel al, sí, al judici que ja s'està fent, sí, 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 per la via judicial. Jo no he cregut mai en les comissions d'investigació, perquè entenc que si el que s'intenta esbrinar si hi ha hagut alguna mena de delicte en allò que s'està investigant, per això està la justícia, no? És a dir, una persona que, bueno, pues que d'alguna manera se sospita o hi ha proves que ha participat en alguna mena de delicte, el que s'ha de portar és davant del jutge i tindre la possibilitat de defensar la seva innocència i evidentment també la fiscalia aportar les proves que puguen fer que al final el jutge acabi condenant aquella persona. Però les comissions d'investigació són una altra cosa. Les comissions d'investigació en este moment de política mamporrera, és dir, que la política s'ha convertit a nivell parlamentari, especialment a nivell de l'Estat, en a veure qui la diu més grossa i a veure qui fa les acusacions més calumnioses contra qualsevol rival polític, només cal veure les compareixences setmanals del govern davant del Congrés de Diputats. Les comissions d'investigació són bàsicament això, no contribueixen a res, és a dir, la prova està en les dues compareixences que hi ha hagut aquesta setmana, la una al Senat, el senyor Coldo García, que ha estat acusat de cobrar comissions sent una persona propera a un ministre del Partit Socialista durant l'època de la pandèmia, i Salvador Illa també compareixent al Congrés. L'un, el senyor Coldo García, que està imputat, se va agafar el seu dret a no declarar, perquè no tenia cap sentit que pogués declarar en contra d'ell quan té un problema judicial. No? I el cas contrari és el de Salvador Illa, que no té cap tipus d'acusació ni imputació de tipus penal, en el qual contrincants polítics utilitzen per a fer-li desqualificacions sense cap mena de prova. No? En el qual aquell principi bàsic de qualsevol estat de dret s'esmicola d'una manera terrible. Vull dir, una persona innocent té que demostrar que és innocent perquè el seu rival, sense cap prova, li fan imputacions que tenien que de ser certes ser portades davant d'un jutge. No? És terrible, és terrible. I que aquí el PP i Vox, que ja fa un cert temps que han utilitzat aquesta manera de fer política per aconseguir rèdits electorals, utilitzin, bueno, pues, una mica ja estem acostumats, no? Però que a la vegada partits, en aquest cas els portaveus d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, hagin utilitzat aquest mateix sistema també a la comissió d'investigació, a mi m'ha desagradat especialment, perquè bueno, és copiar una mica la política d'aquests partits ultres i no em sembla que sigui correcte, no? És més, vull dir, fent meu també una frase que una piulada que va fer un amic meu després de la compareixença de Gabriel Rufián, hi ha alguns que es tindrien que tapar una mica, perquè parlar de segons què, tenir una gestió com la que es va tindre aquí a Catalunya durant la pandèmia, en fi, fa una miqueta de vergonyeta, no? En fi, jo crec que les comissions d'investigació, a part de posar en evidència de forma clara que tenim una justícia que no funciona, el que fan també, repeteixo, és trencar absolutament en aquell principi universal de qualsevol estat de dret, que és la presumpció d'innocència. I des d'aquesta perspectiva s'ha de criticar, perquè després les conseqüències se paguen al carrer en molta gent que no va votar o molta altra gent que posa tots els polítics al mateix sac. I este matí, ara fa un moment, mentre prenia cafè, a una taula de persones que aparentment eren persones grans i jubilades, se parlaven de paraules molt gruixudes, posant a tots els polítics al mateix sac, com a, en fi, una sèrie d'adjectius desqualificatius que són incomprensibles, especialment per a persones que han viscut la dictadura, no? Persones que han viscut l'època de Franco, a la qual
Bueno, a l'època més corrupta dels últims 100 anys de la història d'Espanya, i que molts d'ells no podien denunciar-ho. No, si ho haguessin denunciat com ho feien avui al Cafè, els haguessin tancat a la presó aplicant-los qualsevol de les lleis que Franco tenia per a anul·lar en aquells que estaven en contra del seu govern. No? Uh-huh. Per tant, s'ha de ser molt prudent en tot això, i jo crec que no sempre aquell camí més curt, aparentment més curt, és el més convenient per als interessos generals de la política i de la democràcia. Molt bé, ja per acabar, hem de parlar del Barça, hem de parlar de la derrota contra el Madrid. No sé si t'esperaves un partit com el de diumenge, amb tots els seus ingredients, eh? A mi l'adjectiu que em surt després de veure el partit és un adjectiu que resumeix en indignació. Vaig acabar el partit indignat. Abans de que marquessin el 3-2, en un grup de WhatsApp que tenim d'uns amics que parlem molt de política i de futbol, vaig dir que més enllà de que com acabés el partit, mentre escrivia el WhatsApp van marcar el 3-2 el Madrid, el partit m'havia semblat un robatori de dimensions catedralícies, però un robatori provocat per un sistema de justícia esportiva que no funciona en absolut. Un robatori que comença designant un àrbit que tu saps que acabarà fent el que va fer. Un àrbit que ha pitat el Barça en 8 ocasions, de les quals 4 han sigut derrotes. 2 han sigut empats, i aquests 2 empats han sigut esta temporada el primer partit de Lliga al camp del Getafe, que va ser aquell famós partit. Sí, aquell famós partit, que va ser un altre robatori. Allí vam començar ja a perdre la Lliga. I l'altre al camp del Granada, on també van haver decisions discutibles, però discutibles en contra del Barça, no? Bueno, comença col·locant a Soto Grado d'àrbit, i a partir d'aquí bueno, les diferents fases del partit, en les que hi ha un penal que, tal com diem també la setmana passada, àrbits internacionals diuen que no és penal, que Lucas Vázquez enganya l'àrbit. Uh-huh. Una altra jugada que podíem comparar en la que va haver la setmana, des de la mateixa setmana, el Paris Saint-Germain, en la que va acabar l'expulsió d'Araujo, Camavinga, Lamine Yamal, Lamine se'n va recte a porteria, Camavinga li fa una falta al bord de l'àrea i l'àrbit li ensenya groga, Araujo roja, aquí groga. 2 penals a l'àrea del Madrid que no es piten, la 1 per a mi va ser molt clar, perquè si el de Lucas Vázquez era penal, bueno, aplicant la mateixa lògica, el que li va fer Camavinga a Lamine era penal, tan penal com l'altre. I l'altre, bueno, la càrrega aquella reglamentària de Rüdiger, un tio que fa quasi 2 metres i que pesa més de 90 quilos, a un xiquet com Fermín, que deu pesar, no sé si la meitat, però molt poquet, i que li fa una càrrega en la cadera i el desplaça 2 metres dins l'àrea, pues bueno, a mi allò també em semblava penal, no? I ja no entro a jutjar que tenim una de les millors lligues d'Europa que no té elements tècnics per dilucidar si la pilota, que per a mi va acabar dins de la porteria, era gol o no era gol. Bueno, tot plegat, quan les errades no són proporcionals, no són equilibrades, i esta temporada les errades no han sigut per a res equilibrades, sempre han sigut en contra dels nostres interessos, algú està manipulant la competició. I bueno, hi ha poders fàctics que fan negocis a determinades llotges, que tenen molt de poder esportiu i que fan que, lamentablement, allò que alguns desitjaríem, els que ens agrada el futbol en general, jo no vaig tindre cap tipus de problema. No he tingut cap tipus de problema al llarg de la temporada en dir que el Barça enguany no ha donat la talla. Ho he dit en moltes ocasions, com a barcelonista, per a què mos hem d'avergonyir de dir una cosa que és real i que la percep tothom, no? Tampoc no he tingut cap problema en dir que el partit del Madrid i el Manchester al camp del Madrid ha sigut el millor espectacle futbolístic que he vist en molt de temps. Per tant, vull dir, més enllà del fanatisme que pogués entendre per uns colors que són els que mos representen, no? Quan veiem coses com les que han passat esta setmana,
Bueno, un acaba desconfiant de l'esport en general, vull dir, jo ho sento molt, però és que me lleven ganes de veure futbol, vull dir, quan un jutge intervé en una competició en favor d'un dels equips i ho fa de forma reiterada, la competició perd credibilitat. I jo, francament, el que ha passat aquesta setmana en el Barça té un nom i és escàndol i, per altra banda, indignació per a aquells que ens agradaria que les coses fossin d'una altra manera. Llegia que el Barça es plantejava portar-ho a la justícia, no? Tant els àudios com les imatges del partit, ho he vist este matí. No sé si ara hi ha de solució, algun tipus de solució, però... No en traurem cinc de calaix, Gustau, no ens enganyéssim, vull dir, perquè... Però és més una gesticulació que... És més, la Federació Espanyola, vull dir, en lloc d'admetre que han llegut errades i a partir d'aquí sortir a fer una crítica a l'àrbit, de la manera que ho té que fer el col·legi d'àrbits, que és posant-lo a este senyor a la nevera i fent-lo públic, no? Els que es fan és lo xulo i fan unes declaracions que diuen al Barça no li donarem ni imatges, ni àudios, ni res del que ens demana. Però què és això? Però què és això? A quin punt hem arribat, no? És que això, clar, vull dir això. Mira, vaig publicar, no sé si ho vas veure, al Facebook, algo, a les 12 de la nit, en el meu cabreig, però algo que em va sortir i que ho repeteixo ara. Els que tenim una edat, jo tinc una edat, hem viscut coses molt grosses, no? Hem viscut el penalti de Guruceta, hem viscut l'època que hi havia un president del col·legi d'àrbits que es deia José Luis Plaza, que deia, mientras yo sea president del col·legi d'àrbitros, el Barça no ganarà nunca la Liga. I ho va complir. El Barça va guanyar la seva primera Liga després de 12 anys, quan este senyor va plegar. Hem viscut coses molt grosses, i les hem viscut en una època on era molt difícil, perquè el Barça representava, era antítesi del que representava el règim franquista, i l'equip del règim era el Real Madrid, no? Els que hem viscut tot això, hem de ser comprensius en que en aquella època era una dictadura i que, bueno, hi havia el que hi havia, no? Però ara no, ara no. Ara se tindria que demanar als organismes esportius, on els seus dirigents s'elegeixen democràticament, que tinguessin una miqueta de, no sé, d'objectivitat a l'hora de prendre les seves decisions. I francament, estem de la mateixa manera. El Barça, per a guanyar una Lliga en guany, com a llavors, té que ser immensament superior als seus contrincants. Si no, no en guanyarà cap de Lliga. Hem tingut estos anys de Messi, de Xavi, d'Iniesta, de tindre un superequip que, tot i en això, hem guanyat menys del que haguéssim pogut guanyar tenint un equip com el que teníem. És a dir, hem de ser immensament superiors per aconseguir títols. Si no, no els aconseguirem, perquè està clar. Vull dir, no solament les decisions que prenen, sinó en no admetre mai que s'equivoquen. No ho admeten mai. A la porta se li poden contestar moltes coses, però des de la federació, un club que és afiliat de la federació, que la federació li contesti que no li donaran cap àudio ni li donaran cap vídeo del partit, és que és d'una vergonya, en fi, insuportable, insuportable. I ho repeteixo, el Madrid té una plantilla i un equip al qual no li fan falta, avui per avui, no li fan falta aquestes ajudes per a res. I és lamentable que les coses acabin com s'acaben, com van acabar este diumenge. Molt bé, Miquel, ho deixem aquí. Moltes gràcies per vindre esta setmana també a la primera columna i fins la setmana que ve, no? No, perquè en marxes de viatge, per tant, ja ens parlarem quan... Però, a més, és el dia 1 de maig i no sé si tenim programa. No tindríem programa, o sigui que ja... D'aquí 15 dies ens tornarem a parlar quan toqui. Gràcies i fins la propera. Fins la propera. A tots vosaltres també moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres ho deixarem aquí. Ja sabem, tornem demà en directe aquí a la primera columna. Molt bon dia, molta sort i salut. We'll be right back.